Bona tarda a tothom. Només quatre paraules per posar en context el currículum i la feina del Marc Güell. El Marc és una persona que està en la cresta de la onada de les noves tecnologies que hi ha actualment en biologia i som molts els que creiem que és una persona amb un futur realment extraordinari. El Marc és d'entrada químic i enginyer i té el currículum fonamental per estar a la part biotecnològic de la biomedicina, que és el que ha estat fent. Després de graduar-se va fer el doctorat al CRG i llavors se'n va anar a Harvard amb el laboratori del George Church, que és un laboratori molt ben conegut. El George Charles especialment perquè és una persona molt celebrada, no? A part d'un gran científic, però són dues coses diferents que les té conjuntament. I realment doncs, allà el Marc va florir d'una manera extraordinària després del seu doctorat i allà doncs, va estar en els inicis de totes les tecnologies CRISPR i en les aplicacions realment complexes. És a dir, va ser la primera vegada en què es va intentar fer modificacions però no ja d'un únic punt en el genoma, sinó fer-ne dotzenes, en el cas especialment del genoma del porc, en el qual doncs, varen estar traient tot un conjunt de retrotransposons realment interessants. El Marc després va tornar cap aquí, és professor a la Universitat Pompeu Fabra, té el seu laboratori i està treballant en biologia sintètica i moltes d'aquestes aplicacions en biomedicina. Aplicacions que van des de modificacions, des d'escriptures en bacteris fins en cèl·lules eucariotes i cèl·lules de mamífers que sobre els que està treballant. Ha tingut d'algunes de les publicacions més interessants que hi ha hagut en els darrers temps, és a dir, el Science que Deck va publicar com a primera autora, és un dels referents biotecnològics o biomèdics actuals, i l'any passat també se li va concedir des de la Fundació Catalana per la Recerca el Premi del Talent Jove. I a més l'acaben de fer membre d'EMBO, el qual de jove membre d'EMBO, el qual és fantàstic. Moltes gràcies, Marc, i felicitats per haver guanyat el premi de l'Institut. Moltes gràcies, Jaume, per aquesta introducció, per aquesta presentació. I també moltes gràcies a la secció de Biologia i a l'Institut d'Estudis Catalans. Estic molt content de ser aquí i presentar una mica la visió que tenim d'aquest camp emergent de la biologia sintètica. Una mica des d'un punt de vista global. Parlem una mica de les coses que fem al laboratori, però també una mica del que està passant ara. El títol que he posat per la presentació és un títol molt genèric, de fet. És, em sentiu bé? Amb la... Sí. O me la trec, no sé, que tinc poca vocalització. Em deien que havia de fer teatre, però... Per practicar una mica. Doncs me la trauríem si sent un pèl millor. Doncs... Un títol molt genèric que intenta reflexar una mica doncs, aquesta nova fornada de biologia que ens permet doncs, aprendre de tot aquest treball que s'ha fet durant tants anys i enfocar-lo tant a nivell d'aprendre més biologia com també per doncs, treure algunes d'aquestes aplicacions del laboratori i doncs, tenir doncs, aplicacions per a la societat. O sigui, el resum, l'índex de la presentació és aquest. O sigui, hi ha sis parts i una part de conclusió final. Començaré parlant una mica de les bases tecnològiques, del que crec que ha sigut molt important aquests últims anys per donar doncs, aquesta acceleració, aquesta empenta a les ciències biològiques. I després ho intentaré posar en context, en diferents contexts. Primer, un context una mica filosòfic, potser si es vol, no? Després, doncs, més diferents contexts més concrets. Un, que és l'emmagatzematge d'informació. Un altre, que és també... el rol que poden tenir aquestes ciències biològiques aplicades en el que és doncs, millorar una mica el nostre planeta. I finalment em centraré en dos punts més terapèutics. I tancaré doncs, amb algunes perspectives que estiraran alguns dels fils que aniran sortint durant la presentació. Abans de començar,
Sí que volia posar aquesta imatge, que és molt simple, que està també a la portada del document que hem publicat, i bàsicament reflexa una mica com es genera innovació en biologia, no? en la naturalesa. No? Tenim uns dissenys escrits amb genomes, no? que són escrits amb ADN. Aquests dissenys permeten la construcció d'éssers vius, i aquests éssers vius, doncs, bueno, mitjançant els seus fenotips, es posen a prova, i mitjançant doncs, la selecció doncs, natural, doncs, alguns queden seleccionats i es tornen i es va girant aquest cicle, no? pel qual doncs, bueno, tenim l'evolució. Jo crec que això ha sigut una de les grans inspiracions de la biologia sintètica. Ja veureu que aquest patró va sortint de manera artificial i sobretot també doncs, en diferents maneres que s'ha intentat accelerar en el laboratori per tal de reduir el temps doncs, de crear noves funcions de manera sintètica al màxim de ràpid possible. Però primer sí que volia, això, almenys, fer servir una pàgina parlant de què és la biologia sintètica. Suposo que segurament quasi tothom sap què és la biologia sintètica, però bé, almenys li posarem una definició. Doncs és una disciplina que intenta doncs, dissenyar i construir sistemes biològics artificials. Sí que m'agradaria reflexionar que, no sé, jo vaig estudiar química, soc químic orgànic, I a mi sempre la paraula sintètic, o aquest sintètic biològic, sempre m'ha fet sentir un pèl incòmode. I el fet és que crec que és una mica agosarat dir sintètic biològic, perquè, com veureu, el que fem és imitar la biologia. O sigui, realment, amb algunes excepcions, cada vegada doncs, podem dissenyar més biologia des dels components bàsics, però sobretot el que farem és imitar. I després una altra particularitat d'aquesta branca de la biologia i, bueno, i de l'enginyeria és que és especialment interdisciplinària. Crec que ha tret doncs, perfils de diferents disciplines clàssiques, tant de l'enginyeria com inclús de les ciències naturals, més enllà de la biologia. Però bé, quines han sigut, d'alguna manera, les bases tecnològiques que crec que han sigut claus per poder doncs, tenir aquests avenços tan importants en aquestes últimes dues dècades, sobretot? Doncs jo crec que ha sigut una revolució del que diríem escriptura i de lectura, no? I d'alguna manera això ens ha permès doncs, comunicar-nos amb els sistemes biològics de la seva manera més genuïna, no? que és a través de l'ADN, no? del llenguatge genètic. Per una banda, si fem una mica de perspectiva temporal, doncs hem tingut doncs, aquesta acceleració de les tecnologies de lectura, no? o sigui, hem après a llegir ADN de manera ràpida i de manera eficient. I què ens ha permès això? Doncs ens ha permès conèixer els sistemes biològics doncs, de manera molt precisa i poder-los analitzar des de la seva base, no? Des de la seva base genuïna, mitjançant la qual s'emmagatzema la seva informació i s'escriuen els programes que creen doncs, aquests sistemes fascinants, que són els més complicats i els més complexos que coneixem. No? Però, per altra banda, per tal de poder prendre acció sobre aquests sistemes que cada vegada anem coneixent més bé, ens cal tecnologies d'escriptura, no? per diguéssim, fer la funció complementària, doncs, intentar poder doncs, crear doncs, sistemes sintètics. Déu-n'hi-do la feina que s'ha fet, tot i que n'hi ha moltíssima per fer. S'han fet ja diversos genomes totalment sintètics. Després mirarem una mica més de detall, però o sigui, diverses bactèries. Inclús s'ha sintetitzat algun cromosoma eucariota de llevat, de manera completa. I després, també, no directament tecnologia d'escriptura, però molt relacionat és de les tecnologies d'edició, no? que això sí que hem tingut doncs, aquests últims anys moltes notícies d'eines que ens permeten doncs, editar els genomes de manera molt precisa, sobretot gràcies a, aquí veiem la proteïna Cas9, no? del sistema CRISPR, en acció, no? que ens permet doncs, escanejar els genomes, trobar aquell punt concret i poder modificar. Després veurem de quines maneres concretes podem fer aquestes modificacions. I on som? On som? Doncs, a veure, a nivell de seqüenciació no m'hi pararé gaire, perquè tampoc és el meu camp, però bueno, el que sí que crec que ha sigut molt evident és que aquestes últimes dècades els preus de seqüenciació han baixat de manera astronòmica, o sigui, realment han baixat molts ordres de magnitud. Ara mateix podem seqüenciar genomes humans per centenars de dòlars i bàsicament, el secret de poder baixar tant els costos ha sigut doncs, que hem pogut paralitzar de manera massiva el que és la reacció de seqüenciació. No? I seqüenció amb aquestes màquines modernes d'il·lumina de seqüenciació, doncs, en lloc de fer una seqüenciació, doncs, fer-ne desenes de milions o centenars de milions a la vegada.
Això, doncs bé, ens ha permès doncs, això, conèixer els sistemes biològics de manera molt, molt precisa i acumular molta informació, que a més és un tipus d'informació molt operable, no? Mitjançant tecnologies d'intel·ligència artificial, tecnologies de screening. I després l'altra part. No? Una part ha sigut aquesta, diguéssim, de la primera dècada del 2000 i, bueno, i una mica també a la segona dècada, però clar, sort del que potser ha sigut molt més emergent en aquests últims anys ha sigut les tecnologies de síntesi. Aquí tenim una gràfica que potser s'assembla una mica, no? També hi ha hagut una caiguda dels costos amb el que és escriptura d'ADN, o sigui, síntesis d'ADN de molts ordres de magnitud. I en aquest cas doncs, el que ens ha permès això doncs, és escriure moltes coses. Com comentava abans, diversos genomes. Aquí tenim el primer genoma que vam poder escriure sencer, que és d'una bactèria molt petita, un micoplasma, que el van escriure el Craig Venter a partir de síntesi química. O sigui, primer van sintetitzar tots els trossets petits, els van enganxar en trossos més grossos i finalment aquests trossos més grossos els van enganxar tots plegats per fer un genoma sencer totalment sintètic. Aquí tenim una mica de perspectiva temporal. Veureu que hi ha diversos virus, primer virus més petits, després virus més grans, després diversos genomes de bactèria. I com podeu veure, aquí al final hi ha dues coses bastant rellevants. Una, els primers cromosomes eucariotes sintetitzats, i per l'altra, també inclús cromosomes de bactèries, en aquest cas, però el que es diu refactoritzats, o sigui, molt llenguatge genètic canviat. Que això bàsicament doncs, permet doncs, obrir una capsa molt important biotecnològica. No? Ja que si tenim sistemes biològics que tenen doncs, un codi genètic que és diferent, doncs, ens permet doncs, augmentar la química de la vida, fer sistemes ortogonals, els veritables. Però bé, anem més pas a pas. Per què volem sintetitzar ADN? Primer hi ha una pregunta molt de ciència bàsica, no? Com la famosa frase del Richard Feynman, no? Que només el que no puc crear no ho puc entendre. Doncs si volem crear biologia, ens tocarà, crec, escriure ADN. I bé, i com s'ha provat, doncs això ens permet aprendre més biologia. Però, per altra banda, els sistemes biològics tenen... Bé, de fet, són els sistemes molecularment més complexos i més sofisticats que hi ha. Per tant, tenen moltíssimes aplicacions interessants. Per descomptat, terapèutiques, com hem anat veient, però també a nivell industrial, a nivell d'emmagatzemament d'informació i moltes altres coses. O sigui, per què serveix sintetitzar ADN? Doncs per moltes coses. Des de per detectar virus, per aprendre de sistemes i fer screenings, per fer enginyeria genètica, per produir molècules petites que poden ser útils o inclús, com veurem després, per emmagatzemar informació. En el fons, ADN per què serveix? Serveix per emmagatzemar informació biològica en la naturalesa. Com es fa per sintetitzar ADN? De fet, el sistema mitjançant el qual la majoria d'ADN que sintetitza el món encara fa servir més o menys la mateixa reacció que des de fa molts anys, que és el sistema de les fosforoimides. Aquest és un mètode basat en síntesi en fase sòlida, que bàsicament en una resina, s'hi enganxa un nucleòtid i llavors, mitjançant diversos cicles es van enganxant més nucleòtids. És un sistema bastant complex, o sigui, requereix unes condicions anhidres i bueno, té una certa complexitat, però bé, és el que ha servit de manera més exitosa per sintetitzar, en aquest cas, trossos d'ADN que no són gaire grossos, que tenen, aquest sistema pot sintetitzar fins a diversos centenars. No obstant, bueno, si podem sintetitzar, posem 200 bases amb aquest mètode, ens queda molt lluny encara un genoma. No? Com carai fem el salt d'aquí amb un genoma, no? D'aquestes 100 bases o 200 fins a un genoma. I aquí la solució ha sigut semblant en el cas de la síntesi. El que hem fet és paral·litzar massivament això. Doncs en comptes de fer una síntesi amb aquest mètode, doncs en fem desenes de milers o centenars de milers amb el que són xips. O sigui, bàsicament, amb algun tipus d'impressora o amb algun sistema que ens permeti doncs, fer moltes reaccions en un espai molt petit, doncs podem d'aquesta manera sintetitzar tot aquest ADN de cop. Clar, aquí tenim molts trossets petits, encara no tenim el genoma. Com transformem tots aquests trossets petits en trossos més grossos? Doncs podem arrencar aquests trossos d'ADN del xip, no? Aquestes centenars de milers o inclús milions de molècules. Aquestes molècules les podem sintetitzar amb unes seqüències adjacents operacionals
que ens permeten que es puguin autoensemblar, o sigui, que es permet que es puguin enganxar. I d'alguna manera passar d'aquests centenars a milers, i llavors inclús podem agafar aquests milers i mitjançant altres tècniques de biologia molecular d'enganxar un tros amb l'altre, o sigui, aquestes tècniques d'assembly que es diu en anglès, doncs podem arribar doncs, a desenes de milers o inclús centenars de milers. I llavors ja estem més a prop d'aquests milions que necessitem pels genomes. Una aplicació molt concreta d'aquestes tecnologies la vam tenir fa poc, per exemple, amb l'any a principis del Covid, o sigui, més o menys quan ens estàvem adonant que aquesta epidèmia començava, no? El mes de gener, alguns investigadors, en aquest cas d'aquí a Europa, van decidir, doncs, de seguit que va sortir la seqüència del SARS-CoV-2, doncs, sintetitzar els trossets que necessitaven per generar aquest genoma de virus, ensemblar-los, o sigui, posar-los tots junts, i mireu, realment és impressionant, vull dir, en poc més d'un mes i mig, d'haver conegut la seqüència del SARS-CoV-2, ja el tenien sintetitzat. En aquest cas, doncs, aquest sistema serveix doncs, per poder aprendre, per fer assajos, no? Doncs, a més de sintetitzar la seqüència del virus, doncs, podem afegir-hi gens reporters, podem afegir-hi variacions, per tant, que ens permet conèixer millor o dissenyar medicaments contra el SARS-CoV-2, o una altra família, tecnologies, en aquest cas, també de síntesi, que han sigut molt útils, és el que coneixem tothom, no? Tots nosaltres, no? El que són les vacunes. Aquestes vacunes, en el fons, part de l'èxit que es poguessin sintetitzar tan ràpid és gràcies a aquestes tecnologies. Si tenim, en aquest cas, la seqüència que volem sintetitzar de la proteïna que ens permet immunitzar, en aquest cas és el temps que van trigar Moderna, no? Anar des del dia 1 que tenien la seqüència, que la van dissenyar, van demanar la síntesi, van fer l'RNA a partir d'aquest tros d'ADN, l'empaqueten amb les, en aquest cas, les lipid nanoparticles i doncs, bueno, aquí en un període de menys de 3 mesos doncs es pot anar des d'aquestes lletres, no, del genoma fins a, bueno, en aquest cas, doncs, realment un assaig clínic, no? Un assaig clínic de combinant doncs, la informació que obtenim de les tecnologies de lectura i després implementar-les amb les tecnologies d'escriptura. I, de fet, totes les vacunes que realment hem fet servir a Occident fins ara totes tenen bastant a veure amb això mateix, no? Les dues, la de Pfizer i Moderna, o sigui, escriptura amb ARN, i les de Johnson & Johnson, Janssen, doncs escriptura amb ADN. I amb això sí que tancaria aquesta part, no? Doncs de reflexió de la part d'escriptura i lectura. Anirem fent referència a aquesta part, perquè realment és la base de tota aquesta feina en biologia sintètica. I després sí que aquí en aquest segon bloc volia fer una mica de reflexió del que pot significar, no? Aquesta manera diferent de poder aprofitar la biologia i aquestes capacitats de la biologia per poder doncs, afrontar diferents reptes que té la humanitat. No? De fet, inclús ho posaven aquí en el document. No? Steve Jobs deia, no?, que realment la combinació entre el que és totes aquestes tecnologies relacionades amb l'intel·ligència artificial amb la biologia, això realment podria generar coses molt, molt potents. I, de fet, si analitzem la majoria de documents que es publiquen en com serà o com està sent aquesta quarta revolució industrial, pràcticament tots està en comú que el que és la biologia tindrà una part molt important en aquesta revolució de poder doncs, potser reconvertir els processos industrials. Ja estem reconvertint, de fet, alguns d'aquests processos industrials, reconvertir doncs, la teràpia, com hem vist. De fet, totes les vacunes que hem vist són totes de base biològica i més coses que aniran venint. I aquí voldria recuperar una mica l'esquema aquest que he posat al principi, no? Aquest principi de disseny, construcció, provar i després tornar a aprendre, no? I anar donant voltes amb això. Aquest és un sistema que ha tingut molt d'èxit en generar innovació en aquests sistemes biològics. Aquí volia posar un parell d'exemples, en podríem trobar molts, no? Un d'ells és el, no sé, potser heu vist a les notícies, no? Aquestes últimes setmanes, no? D'aquesta fita, que crec que és bastant important, de l'empresa DeepMind del Regne Unit, mitjançant la qual han pogut, doncs, a partir d'aprendre molt de dades biològiques i aplicant, doncs, en aquest cas, tècniques d'intel·ligència artificial, doncs, poder preveure
doncs, com es plega una proteïna en l'espai. Això ha sigut un problema que durant molts anys, bueno, bàsicament, és molt difícil, donat el gran número de graus de llibertat que té la seqüència lineal polipeptídica. Doncs ara, almenys en alguns casos concrets, en proteïnes individuals, mitjançant un algoritme que ha après d'informació biològica i que cada vegada anirà sent millor a mesura que anem tenint doncs, més informació biològica, doncs, ja poder doncs, preveure quina és la forma d'una proteïna en l'espai. Aquí en aquesta imatge doncs, hi ha bàsicament la previsió en blau i el resultat experimental en verd, no? Que ja està tenint doncs, una precisió molt, i una exactitud molt, molt, molt important. Un altre exemple que també explota aquest cicle d'iteració d'aquest cicle de disseny, construcció, test i evolució, no? I que en aquest cas també l'aprenentatge fa servir molt intel·ligència artificial, és per exemple aquesta empresa. De fet, he tret aquesta empresa perquè els conec bé, vull dir, he treballat amb aquestes dues persones i sé de la qualitat del seu treball. Ells bàsicament han intentat solucionar un dels... o estan intentant solucionar un dels problemes que hi ha amb els vectors de teràpia gènica. En aquest cas, els vectors adenoassociats. Són uns dels vectors més habituals que es fan servir per el que és teràpia gènica in vivo. I ells el que han fet és intentar doncs, dissenyar un sistema d'evolució que puguin doncs, generar vectors amb millors propietats. I què vol dir millors propietats? Doncs que puguin tenir una millor biodistribució en l'òrgan que volem fer que tenim com a objectiu de tractar, o, per exemple, vectors més, que siguin més, més segurs. I en aquest cas, doncs, el cicle es torna a semblar bastant el mateix, no? O sigui, tenim un coneixement que el fem servir per fer uns dissenys, en aquest cas doncs, fer molts vectors diferents, molts i molts vectors diferents, provar-los tots en paral·lel, o sigui, fer aquest build, aquest construcció, i llavors, bàsicament, aprendre de l'experiment, aprendre les diferents mesures i anar fent això una vegada rere l'altra i anem millorant el sistema fins que tenim un vector doncs, que és molt millor que el que teníem al principi. Per exemple, el valor concret d'això doncs ja l'estan veient doncs, empreses biotecnològiques molt importants, no? De fet, això és crec que a principis d'aquest mes, doncs, que van poder firmar doncs, un acord doncs, amb Astellas, un acord que pot anar fins al bilió americà o 1,6 bilions en potencials pagaments. O sigui que realment s'hi veu doncs, un recorregut molt important en aquesta manera de poder doncs, aprofitar aquests sistemes biològics i millorar-los per aplicacions concretes. Una aplicació concreta que també tenia ganes de parlar, que potser potser tradicionalment ha escampat més del que són les ciències biològiques fins ara, que és l'emmagatzematge d'informació. En el fons, l'emmagatzematge d'informació, almenys últimament, quasi sempre ha sigut una disciplina clàssica del món de la informàtica o del món de la ciència dels materials. No obstant, sí que precisament la molècula central o una de les molècules més centrals de la biologia és precisament una molècula d'emmagatzemament d'informació, que és l'ADN. A més, té algunes propietats molt especials a l'ADN. És un polímer que té una seqüència determinada, que és el que es permet emmagatzemar informació, i a més té una propietat molt interessant, que és que permet replicar-se, o sigui que a més podem replicar aquesta informació. Però, bueno, això en principi ho tenen altres molècules, no? Amb densitat d'informació, capacitat de replicar-les, no? Però si ens anem als detalls i comparem, per exemple, la capacitat, o sigui, les propietats com a eina per emmagatzemar informació de l'ADN i ho comparem amb altres tecnologies establertes, com pot ser els discos durs o per exemple, les memòries, aquestes flash, no? Els clàssics pendrives, no? Podem veure que algunes de les diferències són extremadament atractives per part de l'ADN. Per exemple, a nivell de l'eficiència energètica. De fet, l'eficiència energètica d'emmagatzemar informació amb ADN és 8 ordres de magnituds millor que, no, per exemple, les tecnologies clàssiques diguéssim que fem servir ara amb informàtica. Llavors, l'altra cosa que també és molt atractiva és la compactació d'aquesta informació. De fet, l'ADN, cada unitat és molt petita. De fet, cada base fa 0,3 nanòmetres, no? O sigui, és un terç de 1.000.000.000.000.000 part de metre. O sigui, ens permet tenir doncs, una capacitat molt alta per unitat de volum
de fet, segurament la més alta que existeix amb les diferents tecnologies. I bé, això és un aspecte que diversos investigadors han explotat, i de fet aquí podem veure un exemple concret. En aquest cas, doncs, aquests científics van escriure un llibre. De fet, això altra vegada és el George Charles, que ha sortit abans a la presentació. Doncs, ell va escriure un llibre sobre biologia sintètica i després el va escriure amb ADN. Però bàsicament, en aquest cas, la gràcia era demostrar el potencial de la tecnologia. I en aquest cas, doncs, van posar en aquest gràfic, doncs, la capacitat de compactació d'informació per part de l'ADN. No? I en aquest cas, tenint en compte l'algoritme que van fer servir, van aconseguir una capacitat de compactació més alta que res més. O sigui, molt, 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 molt alta. Això, de cara al futur, pot ser una cosa important. De fet, hi ha algunes previsions per grups que han estudiat, doncs, aquesta problemàtica de l'emmagatzematge d'informació. Aquí podem veure, de fet, hi ha algunes previsions que diuen que podria ser que ens quedéssim sense espai per emmagatzemar informació. Com sabeu, tenim sensors a pertot arreu, estem generant una quantitat d'informació immensa, i per ara, amb les tecnologies actuals, sembla ser que tenim un forat que no podrem omplir. Pot ser que l'ADN, doncs, sigui una tecnologia que pot ajudar a omplir aquest forat. Però com ho fem per emmagatzemar informació amb ADN? No? En aquest cas, hi ha molts mètodes, aquí poso com un exemple, però alguns dels que es fan servir més s'assemblen molt al que fem servir en l'àmbit digital. No? O sigui que emmagatzemem la nostra informació amb el que li diem aquest payload, no? amb aquest paquet d'informació, i aquest paquet d'informació, doncs, té als extrems, doncs, diferents seqüències operacionals que ens permeten o bé amplificar aquesta informació, accedir-hi, o inclús donar-li una adreça, o sigui, per saber si això és la primera frase del llibre o és l'última, o inclús algun xip, algun bit que ens pot, o bit, base en aquest cas, que ens pot parlar de si hi ha hagut un error o no. No? I bé, i això és una ciència totalment en evolució. Un altre aspecte destacat de l'ADN és que dura molt. No? De fet, estem seqüenciant genomes d'éssers vius que van morir fa desenes de milers d'anys, o sigui que clarament, almenys, un cert potencial de durabilitat té. No? Aquí posam un article de Mamut o d'Homínids. O sigui, realment, aquesta informació pot durar molt. I bé, i què podem emmagatzemar? Doncs moltes coses. Abans hem comentat un llibre, aquí és un exemple, doncs, bueno, una petita pel·lícula. No? Doncs, en el fons, el tipus d'informació és totalment agnòstica. O sigui, les propietats físiques són el que el fan molt, molt, molt destacable. Inclús el fet de poder emmagatzemar informació en una tecnologia així una mica especial com és l'ADN pot tenir alguns avantatges. Alguns investigadors, per exemple, han proposat, doncs, que pot ser una àrea molt interessant per posar codis de barres amb aliments, no? Per exemple, i per poder ajudar, per exemple, la traçabilitat de determinats productes. Doncs, l'ADN, com hem comentat abans, cada vegada és més barat de llegir. És veritat, encara no és tan fàcil de llegir com un codi de barres, diguéssim, del supermercat, però bé, però tampoc no estem tan lluny. O sigui que realment crec que és una cosa que té molt de recorregut. I en aquest cas, potser és per una qüestió pràctica, no?, que podríem pensar a l'ADN, però inclús algunes de les seves propietats ens fan que potser coses que ara mateix són immesurables, algun dia les podem mesurar. Imagineu-vos, podríem mesurar tota l'activitat del cervell, d'alguna manera, i emmagatzemar aquesta informació? On podria pensar, ostres, això sembla molt difícil, no? Tenim no sé quants bilions, o no sé si un trilió de neurones, no sé quantes, moltes. Si tinguéssim algun sistema electrònic, segur que per efecte Joule el cervell es desfaria a l'instant. No? En aquest cas, doncs, alguns investigadors bastant intrèpids estan intentant desenvolupar sistemes que avui no funcionen, però potser d'aquí uns quants anys poden funcionar, d'emmagatzemar aquesta informació amb ADN. L'ADN sí que ens permet emmagatzemar informació en cada una d'aquestes cèl·lules. I, bueno, això és un projecte, òbviament, molt visionari, però el que estan fent, i és un projecte finançat i que està tirant endavant, doncs, que intenten que cada neurona, d'alguna manera, pugui escriure el que li està passant a la seva història simultàniament, no? I que després, d'alguna manera, això ho puguem llegir després. No? I això ho fan mitjançant, doncs, diferents mètodes, però un d'ells és una polimerassa que és sensible als cations divalents. O sigui, d'alguna manera poden mesurar la sinapsi. I, bueno, això, òbviament, és un projecte, això ho repeteixo, molt, molt visionari, però bé, és una cosa que no ens podríem ni arribar a plantejar, doncs, amb les maneres d'emmagatzemar informació clàssiques, no? Perquè
no podem posar un bilió o un trilió d'electrodes al cervell, però sí que podem tenir una polimerassa en cada cèl·lula treballant per emmagatzemar què passa. Digui, bueno, queden una mica en broma, no? Dient el que volen fer, però bueno, que de fet estan fent i que potser algun dia podrem veure que ha funcionat. Després, un altre tema que volia tocar, que potser té menys component científica, però sí que crec que és molt important, és el que pot fer totes aquestes tecnologies per produir doncs, o per desenvolupar algunes activitats humanes que estem fent ara, però de manera diferent. A més, ara, que crec que hi ha doncs, bueno, tota una colla d'alarmes molt importants respecte al canvi climàtic, i bàsicament doncs, amb una urgència per canviar alguns dels processos industrials que estan passant. Processos tant de l'indústria química, indústria de fertilitzants, i normalment fer les coses en biologia vol dir fer-les a temperatura moderada, poder-les, per definició, fer les coses de manera biodegradable, i a més, doncs, fer-les segurament amb una eficiència energètica que pot ser bastant bona. De fet, hi ha hagut alguns estudis ja que s'ha doncs, pogut veure doncs, una mica l'encaix no? d'aquesta manera biològica, com pot contribuir. Per una banda, a nivell de l'alineament no sé, amb aquests goals del mil·lenni, no? del Sustainable Development Goals, i també, com he comentat abans, com aquest pilar de la quarta revolució industrial. I no només per poder fer coses que no podem fer ara, sinó poder per fer-les d'una manera més respectuosa. Aquí he posat alguns exemples, des de doncs, bueno, coses que s'han demostrat, no? que potser podem fer pell o inclús carn per consum sense necessitar cap animal, sense generar sofriment animal, i d'una manera més respectuosa des del punt de vista d'emissions. Fer química de manera diferent, o sigui, fer una fermentació en lloc d'un procés industrial que potser requereix temperatures altes, precursors que venen de formes no renovables. I bé, o inclús, que això és un dels reptes jo crec més importants que hi ha ara mateix en la biologia sintètica, que és inclús o sigui, el problema dels fertilitzants. No? De fet, ara estic parlant de memòria, però crec que un 2 o un 3% del CO2 emès és per produir fertilitzant, o sigui, una cosa essencial. No? Si volem agricultura que sigui eficient, doncs es necessita fertilitzant. Doncs hi ha algunes iniciatives en biologia sintètica molt serioses que intenten evitar la necessitat doncs, de tenir aquest amoníac o aquests nitrats que els hem d'obtenir doncs, de reaccions químiques molt agressives a partir de nitrogen atmosfèric. Doncs per què no entrenem potser alguns circuits genètics que puguin directament fixar aquest nitrogen directament en les arrels de les plantes i així ens estalviem doncs, tot aquest CO2, aquest diòxid de carboni emès. A nivell de bioproducció, crec que és un dels sectors més madurs de la biologia sintètica. Tenim exemples tant el que és substituir processos industrials de química fina per fermentacions en llevats, o sigui, una mica com si féssim cervesa però fent un medicament, o també additius alimentaris, des de això, edulcorants, additius doncs, per canviar gustos de diferents plantes, de diferents aliments, o com comentava abans, també biomaterials que ens permeten, per una banda, reduir el patiment animal i també produir doncs, pell d'una manera que, a més, és molt respectuosa amb el medi ambient. En aquest cas, de fet, aquesta empresa van començar, o sigui, fan pell sintètica, o sigui, fan pell sintètica, i ara mateix, o sigui, realment han aconseguit aïllar d'alguna manera els components essencials de la pell, que en el fons són col·làgens, no? Vull dir, són realment el que produeix l'estructura aquesta doncs, que ens permet fer els teixits, i directament expressar-los amb un llevat. O sigui, a partir de llevat doncs, poden fer pell sintètica. Un altre exemple de potser desmuntar, no, diguéssim, mitjançant la biologia sintètica, doncs un procés que en aquest cas no era ni respectuós per al benestar animal ni tampoc massa respectuós per al medi ambient, que és la producció doncs, de carns, per exemple, en aquest cas per hamburgueses. Doncs en aquest cas, doncs, aquesta empresa, Impossible Foods, doncs, també ha pogut formular, diguéssim, una carn que bàsicament no ha fet falta matar cap animal, també produïda amb llevat. En aquest cas, un dels secrets ha sigut, doncs, trobar una proteïna vegetal, que és una proteïna que s'assembla a l'hemoglobina que és present a la soja, i doncs, mitjançant això doncs, poder doncs,
proporcionar unes propietats organolèptiques que són, bueno, més o menys semblants i que segur que encara millorarà més el que és, doncs, la carn clàssica, no? Obtinguda per vies tradicionals. Un últim exemple que també volia posar és en el cas del nylon. El nylon és una de les fibres segurament per produir moltes coses, des de roba fins a materials de tècnics o moltíssimes coses que més es fa servir. El nylon, per ara, el niló es treu del petroli. Doncs en aquest cas, doncs, hi ha algunes empreses, aquest no és l'únic projecte, aquest és un projecte liderat per una empresa que es diu Genomàtica, un dels líders en biologia sintètica, doncs ja aconsegueixen, doncs, fermentar niló, o sigui, tot el precursor del niló, en aquest cas ja no cal que vingui del petroli, ni tampoc cal que sigui escalfat a temperatures altíssimes, o sigui, amb tot el benefici que acumula això. Tot això està creant, doncs, bé, una nova indústria. Realment ja portem anys amb aquest progrés. El nivell d'inversió als Estats Units per aquestes tecnologies de biologia cinètica és molt alt. Cada any puja més. De fet, l'any 21 tornarà a pujar molt. I ja veieu, això són bilions de dòlars, bilions americans. I bé, doncs és una cosa que està aquí per consolidar-se i que crec que cada vegada més, doncs, amb més recorregut. Aquí he posat també una mica a nivell local, no? A nivell català. Aquí sí que és biotec en general, no només és biologia sintètica, que, bueno, els números absoluts són molt diferents, no?, als Estats Units, però, bueno, també la tendència és clarament a l'alça, o sigui, aquesta indústria biotecnològica, que aquí a casa nostra està molt centrada més en teràpia, però també la tenim en altres coses, també en el món dels aliments, en el món cosmètic, doncs també, doncs, cada vegada té atreu més inversió. I, bueno, aquí diversos exemples, potser també, aquí com podeu veure, no? Almenys això són els anys, cada vegada hi ha més noms aquí, no? I cada vegada, doncs, més diners, o sigui, cada vegada és un camp, doncs, que pot atreure més capital i proporcionar, doncs, més diferents solucions per la societat. I llavors volia tancar aquest bloc amb una història una mica personal, però, bueno, que també crec que representa una mica aquesta revolució de la biologia, no? Aquesta és el primer unicorn de biologia sintètica, que existeix un unicorn, això que defineixen, no?, com una empresa val per sobre d'un bilió de dòlars, doncs diuen que és un unicorn, no?, que és una mica ve del món del tech, no?, del tech clàssic. I de fet, a mi, això és una història que em toca una mica de costat personal, i l'any 2010, quan vaig arribar a Boston, de fet, jo conec bastant aquesta persona al mig, la Reshma, i perquè havíem fet unes classes junts i això, i vaig anar a presentar el seu garatge. Aquesta empresa va sortir de Boston i tenien, com això, ben bé, la història americana, no?, un garatge que hi havia això, equipament de segona mà que havien tret de l'MIT, bueno, doncs, que anaven començant a fer coses, i bueno, i han passat, doncs, bueno, més o menys 10 anys i ara aquesta empresa, doncs, això, ja ho veieu, ha fet una avaluació de 15 bilions de dòlars. I què es dediquen a fer? Com podeu veure, això és el dia que van sortir a borsa a Nova York. Grow everything. Sí, suposo que més clar no pot ser, no? Creix qualsevol cosa. I bàsicament és una empresa que es dediquen, doncs, a sistematitzar la biologia sintètica per moltes aplicacions diferents, des de biomaterials, cosmètics, bioproducció industrial, productes alimentaris. I bé, és una història d'èxit que, bueno, que crec que, bueno, en aquest cas, que l'he vist créixer i molt, molt impressionant a on han arribat. Tenen projectes també amb el que comentava abans d'intentar, doncs, canviar el paradigma de la fixació de nitrogen per eliminar la necessitat de fertilitzants. I bé, ara sí que m'agradaria fer una mica de canvi de tema, no? Fins ara hem parlat una mica de les bases tecnològiques, una mica d'aquestes implicacions, doncs, tant de més filosòfiques com també una mica més econòmiques i què passa quan aquesta ciència surt del laboratori, però sí que em volia parar una mica més en la part de teràpia, no? Que en el fons potser ha sigut la primera part que ha tingut, doncs, un èxit important, la part de teràpia. Realment molta gent parla, no?, que hi ha hagut aquesta nova era de la biomedicina, no?, l'haver après, doncs, a modificar genomes, doncs, de manera tan eficient i tan... bueno, segueix sent difícil, però, bueno, que és més fàcil que abans. I bé, i això ha tingut un impacte a nivell de ciència bàsica. Moltes publicacions que depenen o han fet servir aquests sistemes CRISPR, sistemes o similars.
amb molts organismes models, des de C. elegans, peixos, llevats, humans, ratolins, absolutament tot. I a més, doncs, aquesta capacitat de fer enginyeria de genomes, doncs, també s'ha anat traduint, doncs, en realitats clíniques, no? Tenim ara mateix milers d'assajos clínics al món que es fa servir, doncs, modificació del genoma d'una manera o d'una altra per curar normalment una malaltia bastant greu. Per tant, doncs, bueno, tot això ha accelerat, doncs, no només el discovery o descobrir o fer avançar la biologia, sinó també materialitzar-se amb teràpies noves. Però com ho fem, això? Sí que m'agradaria parlar una mica de com ho fem, a nivell concret. Com ho fem, això del genome editing, no? Ara mateix jo crec que tenim tres grans maneres de fer això que diem edició de genomes. Per una banda, és la primera manera, que és el que diem una mica clàssica, no? Que seria el que és fer servir CRISPR com una tisora molecular. O sigui, anar a un lloc del genoma, tallar i desaprofitar els mecanismes de reparació genètica per fer diferents coses, des del que és eliminar un gen o inclús potser corregir un gen. Això és la primera fornada de sistemes, que ara els veurem en més detall. Però ja hem tingut altres fornades de sistemes d'edició gènica més moderns d'aquests últims anys que ens permet fer coses un pèl més sofisticades. O sigui, que directament canviar una base per una altra o realment inclús canviar un trosset del genoma per un altre, que això ara ho veurem en més detall. Quina és la manera clàssica? O sigui, la manera clàssica és fer servir CRISPR com si fos una tisora molecular, que fem un tall i podem induir la reparació d'aquest tall mitjançant el que en diem non-homologous end-joining, que diguéssim és com una reparació caòtica, que ja veurem que és molt útil en teràpia, o sigui, serveix molt per, diguéssim, inactivar gens, o bé, per altra banda, fer servir el que és induir recombinació homòloga, que és, en aquest cas, doncs, canviar un al·lel o afegir un al·lel. De sistemes CRISPR n'hi ha moltíssims. De fet, s'ha parlat molt de cas 9 i de cas 12, potser, però de sistemes CRISPR n'hi ha moltíssims. Per què s'han aprofitat cas 9 i cas 12? Perquè són compactes. Són sistemes CRISPR que, diguéssim, tota la feina de trobar i tallar la fa una sola proteïna. I això és pràctic. Per tant, quasi sempre quan parlem de CRISPR és quasi sinònim de cas 9 i cas 12. O potser cas 13 si anem amb RNA. El cas 13 reconeix RNA i cas 9 i cas 12 reconeix ADN. I bé, aquestes eines com les posem en un ésser humà, no? O en un sistema mammalian? Per una banda, necessitem la proteïna, en aquest cas la cas 9 o la cas 12, però aquesta proteïna l'hem d'acompanyar amb un tros d'ARN que ens serveix per donar-li l'adreça d'on ha d'anar, d'alguna manera, no? El que és el gRNA. Aquest gRNA s'aparella amb aquesta proteïna i això ens permet, doncs, trobar llocs concrets del genoma, o sigui, escanejar el genoma de manera molt, molt eficient, o sigui, fer una cerca en tot el genoma i tallar només allà on volem. Bueno, això és una imatge, un petit vídeo, no? de com això busquen tot el genoma i talla. I, bueno, i això, doncs, ha tingut molt, molt impacte. Sí que volia posar això del Premi Nobel, i per fer una petita reivindicació, si em permeteu. Es va donar el Premi Nobel de CRISPR, que crec que va ser unes notícies excel·lents i crec que és una cosa extremadament merescuda. Però sí que amb aquestes coses, no, que és molt difícil donar aquests premis, es va donar amb aquestes dues investigadores, la Manuel Charpentier i la Jennifer Doudna, dues grandíssimes investigadores, i realment es va premiar, doncs, el descobriment bioquímic d'aquest CRISPR, no? De com funcionava. Passa que jo, com a persona del camp, sí que hauria de dir que trobo molt sorprenent que aquí no hi hagi l'investigador lituà Virgis Silkinus, però no sé pronunciar gaire el nom, perquè realment és una persona que crec que va fer un descobriment pràcticament, bueno, de fet, idèntic, però per algun motiu no se'l va reconèixer, però crec que sí que hauria d'haver estat reconegut. De fet, el seu article que descrivia el mateix aquelles dues va ser enviat abans a revistes d'alt impacte, que el van rebutjar, llavors ell el va enviar a PNAS, que és la revista de l'Acadèmia Americana de Ciències, i de fet li va caure a les mans del Jennifer Doudna. Al cap d'unes poques setmanes ella va enviar a Science el seu article. Ella va al·legar conflicte d'interès i el va passar amb un col·lega seu, però clar, vull dir que la ciència molts cops és molt lluny de neutra, com tots sabem, i en qualsevol cas jo crec que aquí és sorprenent que el Comitè Nobel no afegís el Virgis aquí, perquè a nivell científic va aportar, de fet, el mateix, els papers són idèntics. Bé, després d'aquest punt així una mica més que tenia ganes de comentar,
Anem a veure com podem fer servir doncs, aquestes eines CRISPR, en aquest cas, per doncs, curar diferents malalties. Una de les primeres aplicacions que s'ha fet, i en aquest cas és per qüestions tècniques, és en les malalties amb les hemoglobinopaties, o sigui, bàsicament malalties en què hi ha doncs, defectes en l'hemoglobina. En aquest cas, defectes genètics, o sigui, el que estem parlant de beta-talassèmia o anèmia falciforme. En aquest cas, hi ha dues opcions. Una opció seria la més, diguéssim, intuïtiva, no? És que anem a corregir l'error genètic, no? I és una cosa que es pot fer i hi ha gent que està fent. Tanmateix, hi ha una altra opció, que és, tenim dues versions d'hemoglobina. Una que és la fetal, la que nosaltres fem servir abans que som nascuts, i després l'adulta, no? Clar, els pacients doncs, que tenen, diguéssim, mutada o no tenen funcional l'adulta, els hi podríem despertar la fetal. I això és una cosa que s'ha explotat a nivell terapèutic, més que res perquè és més fàcil trencar una cosa que arreglar-ne una, i en aquest cas, trencant el regulador que manté adormida la nostra hemoglobina fetal, doncs podem recuperar, doncs, podem fer proporcionar una teràpia a aquests pacients. Això és una teràpia que ha desenvolupat l'empresa CRISPR Therapeutics, i bàsicament el que fan doncs, és treure les cèl·lules hematopoietiques dels pacients, els hi posen amb una electroporació, doncs el cas nou, amb el gRNA que porta en el lloc concret on hi ha aquell regulador que manté adormida l'hemoglobina fetal i es tornen a posar aquestes cèl·lules modificades. Això és una cosa que ha anat força bé fins ara, s'ha fet per pacients. De fet, aquí veieu les accions d'aquestes empreses com han pujat, no? Això és senyal que tenien bons resultats. I bé, en aquest cas doncs, van poder demostrar que podien augmentar doncs, l'hemoglobina funcional tant per pacients de beta-talassèmia com també per pacients d'anèmia falciforme. Exacte, aquí. O sigui, aquí veiem, doncs, perdoneu, és molt petit, espero que es pugui veure, però aquí en blau és la hemoglobina fetal a partir del tractament que ha augmentat en aquests pacients. Com podeu veure, doncs, ha augmentat de manera satisfactòria. En aquest cas també hi ha aquesta part lila, perquè això és un de beta-talassèmia, aquest pacient no té beta-globin en absolut, per tant, tot l'espai queda cobert per la nova hemoglobina fetal. En aquest cas, aquesta part lila, perquè té un pacient d'anèmia falciforme, que sí que tenen beta-globin, però la tenen mutada. I clar, aquí el que fem és afegir una còpia bona, bona còpia bona, afegim l'hemoglobina fetal, que és funcional, però no eliminem la que ja hi havia. Per això hi ha els dos. Però bueno, en qualsevol cas, els dos pacients presenten una millora clínica. Després, un altre exemple que ha sortit aquests últims anys, aquest últim any, tot això és de l'any passat o d'aquest últim any, ha sigut doncs, també fer servir, en aquest cas, les teràpies CRISPR, en aquest cas per una aplicació del que es diu in vivo, o sigui, directament en el cos, que no ha fet falta treure les cèl·lules, que és, en aquest cas s'ha tractat una malaltia que es diu amiloïdosis per transtirretina, una variant genètica, o sigui, en aquest cas hi ha una proteïna, la transtirretina produïda en el fetge, doncs que s'agrega i forma agregacions amiloides, sobretot al teixit nerviós. I aquí les teràpies que hi havia fins ara doncs, era un trasplantament de fetge o d'alguna manera evitar que aquesta proteïna s'expressés mitjançant RNA d'interferència. I en aquest cas han dit doncs, a l'empresa Intellia doncs, desenvolupar una teràpia que puguin fer servir doncs, CRISPR per trencar aquest gen. O sigui, que aquest gen, que en aquest cas és tòxic, doncs, deixi d'expressar-se. I això també doncs, els hi ha anat molt bé. Aquí veieu diferents dosis, o sigui, a baix el control està a zero, i aquí diferents dosis del tractament, perdó, al revés, el dalt de tot és el control, que hi ha el 100% d'expressió, i aquí diferents dosis amb diferents tractaments en cas nou. I com podeu veure, doncs, realment cas nou, amb les dosis altes, aconsegueix eliminar pràcticament tota l'expressió d'aquesta proteïna. Això també s'ha explotat en el camp de les immunoteràpies, de les immunoteràpies de cèl·lules T, també trencant gens que puguin ajudar a accelerar doncs, aquestes immunoteràpies. En aquest cas, doncs, s'afegeix un gen per atacar el càncer, diguéssim, però a la vegada es treu doncs, els receptors, els TCR receptors i algun fre del sistema immunitari, com és el PD-1, perquè aquestes cèl·lules T doncs, ataquin més el càncer. I aquí altra vegada doncs, fet amb cas nou. Ara bé, potser ens pot semblar que això de trencar gens no, mitjançant tallar el genoma pot semblar una mica brusc. No? Hi ha maneres millors de fer això? Doncs sembla que cada vegada en trobem que sí. O sigui, aquests últims anys s'ha desenvolupat una tecnologia que porta doncs, un pas més enllà, aquesta edició mitjançant CRISPR, que són els editors de bases. I aquest,
i això doncs, es ven de la manera de dir podem fer edició sense fer el tall doble cadena. I com funciona això? Doncs en aquest cas, ajuntem la proteïna Cas9, però una proteïna Cas9 que només talla una de les dues cadenes d'ADN, no talla les dues. I li enganxem un enzim, que en aquest cas és un enzim deaminasa. Què fa aquesta deaminasa? Doncs ens canvia o bé citidines, canvia C a T, deaminant la citidina, o canvia A a G, deaminant l'adenina. O sigui, podem canviar Cs per Ts o A per Gs. I clar, doncs això ens permet doncs, fer una edició un pèl més controlada i que ens permet doncs, tant inactivar gens, perquè podem afegir codons stop, com arreglar algunes mutacions. De fet, això s'ha explotat altra vegada en camps d'immunoteràpia, en aquest cas són modificacions en T-cells. Aquí tampoc cal fixar-se molt en els detalls, però sobretot que poden modificar, al ser un sistema una mica més segur i més controlat, poden modificar 4 o 5 targets a la vegada. Aquí doncs, inactiven 4 gens alhora, que és bastant impressionant. I una altra aplicació que ha sigut que ha tingut molt ressò d'aquests editors de bases ha sigut per una indicació que a més potser és menys clàssica del món de la teràpia gènica, no? De fet molt poc clàssica, no? Que ha sigut doncs, amb aquest gen que és el PCSK9, que és un gen que la seva absència doncs, fa que les persones, o, bueno, els individus tinguin menys colesterol. Sí que hi ha algunes variants dominants que generen malalties importants, que és l'hipercolesterolèmia familiar, però també hi ha un percentatge important de la població natural que no té aquest gen, que el té inactivat. I llavors, doncs, en aquest cas, una empresa que és Verve Therapeutics, doncs va decidir doncs, per què no desenvolupem un editor de bases que puguem, bàsicament, fer baixar el colesterol. No? En aquest cas ho vam fer amb non-human primates, i això ho van fer. O sigui, van inactivar aquest gen de manera dirigida i van poder demostrar doncs, com la caiguda del colesterol doncs, era molt important. O sigui, el podien reduir de manera artificial doncs, el colesterol sense cap medicament, no? Només directament amb un tractament d'una vegada. I en aquest cas doncs, va ser doncs, això, fent aquests canvis de bases, en aquest cas van trencar l'estructura del gen. No? Després de l'exó 1 van trencar l'splicing donor, per tant, van diguéssim, escurçar molt el gen i fer que no fos funcional. Tanmateix, aquesta ja no és l'última tecnologia, és un camp que està canviant molt ràpid i, de fet, hi ha una tecnologia que, d'alguna manera, encara ha millorat aquests editors de bases, que és el que en diem el prime editing. El prime editing, de fet, es va presentar com una tecnologia de busca i substitueix en el genoma, no? O sigui, com en el Word, no? Que podem buscar, busca i substitueix, no? Molt semblant. I en aquest cas, combinem, altra vegada, la proteïna Cas9, que és el que ens permet anar a parar en un lloc concret del genoma, amb una altra eina, que és una transcriptasa reversa. I en aquest cas combinem dues coses. Un gRNA, que no només ens porta l'adreça, sinó que ens escriu el missatge. L'adreça és trobada per Cas9 i el missatge ens l'escriu la transcriptasa reversa. Recordeu, la transcriptasa reversa què fa? Transforma RNA en ADN. O sigui, en aquest sentit doncs, podem anar a llocs del genoma i escriure una paraula. Sí que la tecnologia ens permet escriure coses curtes, ens permet escriure coses llargues, però bé, és un gran... Segur que sentirem moltes notícies d'aquesta tecnologia en els pròxims mesos i anys. Però bé, com estem? O sigui, tenim, per una banda, que podem trencar coses mitjançant CRISPR de manera eficient, podem corregir petits al·lels amb l'edició de bases i el que en diem prime editing, però com ho podem fer per afegir gens grans? No? Moltes malalties genètiques el que necessitem és afegir una còpia correcta del gen. Com podem fer-ho això? Això fins ara s'ha fet mitjançant vectors virals, retrovirus, adenovirus, que, bueno, que és una cosa que funciona, té alguns riscos. De fet, aquests últims anys hem tornat a veure doncs, assajos clínics parats per diferents motius, leucèmies, alguns linfomes, o sigui, diferents problemes associats amb la seguretat d'aquests vectors. Això és una cosa que des de fa temps al nostre laboratori aquí a Barcelona hem estat molt interessats en intentar trobar una solució a aquest problema i en aquest sentit doncs, hem intentat també sofisticar una mica el Cas9. En aquest cas, no afegint-hi un enzim que ens permeti canviar bases, sinó un enzim que ens permeti
tallar i enganxar. O sigui, podem combinar la capacitat del cas nou en trobar un lloc al genoma amb un altre, en aquest cas, amb una transposassa modificada que ens permet insertar de manera eficient. O sigui, en aquest cas, una mica l'esquema és aquest, no? Cas nou ens ajuda a trobar i llavors aquest altre centre catalític ens permet enganxar un missatge. En aquest cas, sí, un missatge llarg, que pot ser un gen sencer o pot ser, de fet, 3 o 4 de cop. Això permet ser bastanta precisió. Aquí, perdoneu que no es veu gaire el color, però, de fet, aquí intentàvem anar a aquest lloc del genoma. O sigui, abans no podíem anar-hi directe, per això veieu tants punts vermells, però amb les últimes edicions sí que podem anar-hi de manera molt precisa i, de fet, sense gens de dianes fora d'objectiu. I bé, això és una cosa que funciona bé in vivo, ens ha permès doncs, modificar doncs, en aquest cas, el fetge de ratolins, diferents sistemes també de cèl·lules. I bé, inclús podem modificar per fer animals transgènics, o sigui, això són embrions monocel·lulars de ratolí, si podem fer animals transgènics. És un sistema que a més l'hem anat millorant, també allò que parlàvem abans de l'evolució dirigida, o sigui, hem fet molta diversitat, hem seleccionat millors tipus i hem pogut doncs, augmentar bastant l'activitat, fins a arribar doncs, a una activitat que és bastant bona. I bé, i això és un sistema que de fet vam publicar fa res, fa un mes, i que a més hem intentat doncs, empaquetar-lo, que ho puguem fer servir doncs, a fora del laboratori tan ràpid com puguem. Tenim aquesta tecnologia que podem escriure en els genomes de manera doncs, força eficient i, bueno, i hem pogut doncs, augmentar doncs, la seguretat d'almenys aquestes teràpies que sí que requerim insertar un gen. I això doncs, ho hem empaquetat amb aquesta empresa que es diu Integra Therapeutics, que de fet es va llançar... Tot això és molt recent, eh? De fet la setmana passada, o sigui, aquí veieu el retall de premsa, que vam aconseguir doncs, captar una mica de capital internacional, tant d'Estats Units com de França, com d'aquí a Barcelona, i a veure doncs, si podem acabar de polir aquesta eina doncs, per poder doncs, proporcionar una nova teràpia, una nova opció terapèutica pels pacients, sobretot en aquest cas tant de malaltia genètica com també ens interessa si podem posar amb immunoteràpia. Sí que no volia tancar aquesta part d'enginyeria del genoma humà, encara que sigui una mica molt ràpida, sense comentar una mica el que és l'edició en línia germinal. Ara mateix, tota l'edició que es fa en el món és amb cèl·lules somàtiques, o sigui que no passen a la descendència. Però sí que hi ha hagut molt debat sobre aquest aspecte, perquè crec que té unes implicacions tant ètiques com tècniques bastant importants. O sigui, què és editar en la línia germinal? Doncs, bueno, és editar doncs, en les gònades o en els embrions, de manera que els canvis queden per les generacions posteriors. Això és una cosa que es va decidir que no s'hauria de fer, no? En la primera cimera que hi va haver d'edició genètica. Tot i així, a nivell bàsic de recerca, es havia fet, de mica en mica, amb diferents experiments controlats, amb experiments doncs, que havien seguit els protocols ètics, diversos exemples, tant a la Xina com al Regne Unit, com inclús a Estats Units. Tanmateix, suposo que heu vist les notícies, no? Doncs que l'any 2018 es va anunciar doncs, que aquest investigador xinès sí que havia saltat totes les regulacions i els protocols ètics i que sí que havia doncs, generat dues nenes, segurament tres, mitjançant edició de la línia germinal. Si voleu les preguntes en podem parlar una mica més, però bé, això crec que va ser un gran fracàs de l'autoregulació de la comunitat científica i bé, i és un aspecte que crec que hi ha un consens important que no s'hauria d'haver fet. No s'hauria d'haver fet a nivell ètic, però potser això tampoc és la meva especialitat, però inclús tampoc s'hauria d'haver fet a nivell tècnic. Ell va fer seguir doncs, un protocol semblant al que farim servir per animals, no? On s'injecten el sistema CRISPR en l'embrió, no? En el zigot. Però és segur això? La veritat és que hem vist en experiments posteriors que no ho és massa, segur. O sigui, aquest èxit relatiu que estem tenint amb teràpia gènica no el tenim gaire quan editem embrions. De fet, tenim un problema molt greu que és que tenim el que diem vandalisme genòmic. O sigui, a vegades no entenem encara del tot per què, però aquests estadis inicials hi ha molta facilitat que es perdin cromosomes, que es perdi part important de l'ADN i també el problema del mosaïcisme. Cas nou no és perfecte. I clar, si tractem una sola cèl·lula, unes poques cèl·lules, algunes es modificaran, algunes no, i llavors tenim aquest mosaïcisme que clar, que pot ser també perillós i ens genera tot un descontrol. O sigui, bueno, a part de la part ètica, també a nivell tècnic és molt, molt dubtable.
Veig que m'estic allargant una mica més del que tenia previst. No sé quant de temps tinc, si no te puc anar ràpid aquest últim. Sí. De fet és l'última part, només potser només parlaré una mica al principi. O sigui, en aquest cas, el que tenia pensat aquí explicar una mica és que molts cops parlem de teràpia, pensem en el cos humà, no? però també tenim tots aquests exèrcits de bactèries que viuen amb nosaltres, que en el fons cada una d'elles és una màquina molecular extremadament sofisticada, no? I que cada vegada doncs, aprenem a fer-la servir més, aquestes bactèries, tant com a nivell de probiòtics, no? De dissenyar probiòtics que ens puguin ajudar doncs, bueno, a curar malalties com pot ser, no? Aquestes infeccions de Clostridium difficile, però també aplicacions en immunoteràpia, però inclús les podem modificar genèticament, inclús doncs, aquí parles, per exemple, en gens que l'hoste li puguin faltar, no? I d'aquesta manera, en el fons, inclús produir doncs, teràpies que puguin semblar teràpia gènica, però sense modificar cap base del genoma humà. Bueno, això potser ho passaré una mica ràpid, perdoneu, que he trigat més del que pensava. I aquí bàsicament només explicava un parell d'exemples, un de la pell i un del sistema digestiu. I bé, i potser sí que acabarem les perspectives de futur. Primer, per què aquest èxit de la biologia? Jo crec que és una barreja de diferents conceptes. Una és la precisió molecular de la biologia és fascinant, vull dir, no tenim cap manera de fer sistemes moleculars tan complicats i tan sofisticats. Jo crec que tenim molt a dir en la sostenibilitat, com hem vist amb els exemples. Podem realment replantejar moltes de les coses que fem, fer-les més segures, més respectuoses amb el medi ambient. Com? Tenim molts exemples. N'hem parlat de varis, això des de nous materials, nous menjars, nous maneres de tractar el planeta. Crec que és un camp amb una altíssima expansió. Fer teràpies molt més dirigides. Moltes d'aquestes teràpies modernes que podem fer amb la biologia són molt més concretes, amb un target concret i molts menys off-targets i molt més personalitzades en molts casos. I bé, en què somiem? Doncs en moltes coses. Crec que tenim molt de camp per córrer. Encara estem molt lluny. De moment imitem petites coses de la biologia, no? Canviar un gen, canviar una petita cosa, però bueno, crec que tots som conscients dels patrons i de les propietats fascinants que encara ens queden molt lluny del nostre abast. No? Vull dir, això, sempre dic el mateix, no? Hi ha des d'això, animals que no agafen mai càncer, animals que poden sobreviure a la radiació còsmica, inclús un ésser viu que viu perpètuament, o sigui, realment ens queda molt de recorregut per aprendre. I res, tot això ho hem de fer amb seny, perquè clar, a més aquests temps de Covid no cal recordar gaire, no?, del poder destructiu que pot tenir la biologia, vull dir que aquí els americans molt parlen del dual use, crec que es pot fer molt de bé, però bé, amb control. També hem vist algunes passades de frenada com el de l'investigador xinès amb l'enginyeria de línia germinal. I res, i també doncs, acompanyar amb la societat, ja que moltes coses d'aquestes estan anant molt ràpid fora del laboratori, en poder doncs, calibrar els riscos i tirar endavant. Sí, crec que hem vist una gran consolidació de la teràpia gènica, tanmateix aquesta teràpia gènica està creixent molt. On arribarà? Això doncs, bueno, els límits els hem de posar nosaltres, no? Perquè quines parts és teràpia, quines parts és enhancement, no? O sigui, és fer pujar, són coses que no volem fer. I res, i potser sí que acabo amb l'últim. Perdoneu que se m'ha fet una mica llarg això. Vull dir, he trigat més del que pensava. I res, i per acabar, doncs, a part de la teràpia gènica, també crec que una part que també em toca molt, molt sensible és l'enginyeria doncs, de crear òrgans. Un dels problemes més greus que hi ha ara mateix és la falta d'òrgans per transplantament. Això espero que la biosintètica relativament aviat ens pugui donar algunes bones notícies. Ja tenim ronyons fets amb porcs més o menys compatibles amb primats que duren anys dins un primat. També illetes pancreàtiques, cors que també estan a cor a prop d'anys. O sigui, espero que podem veure algunes bones notícies en aquesta direcció aviat. I cada vegada doncs, més sofisticats circuits genètics per teràpia. I això sí que és l'últim slide. Això. Només el que he intentat cobrir, això, parlar una mica de les bases tecnològiques, aquesta escriptura i aquesta lectura de genomes.
Crec que la biologia té molt a dir en aquest futur pròxim, ser un component bàsic en aquesta quarta revolució industrial. I bé, hi veurem biologia, crec, en espais que potser tradicionalment no l'havíem vist, no? Com és els processos industrials en molt gran mesura, però a més, per exemple, amb informació d'emmagatzenament d'informació. I després, a nivell d'edició genòmica, doncs bé, sembla que cada vegada tenim més controlat, tot i que falta molt per córrer, fer servir l'edició genètica per curar malalties. Ara bé, molt en compte amb tot el que és la línia germinal. I bé, i finalment també doncs, aquest microbioma que ens acompanya, que cada vegada sembla que és una teràpia més important, que pot ser un component de teràpia més important. Molt bé, eh? Moltes gràcies. Jo crec que això no ha sigut un resum del premi, sinó que és el resum de, jo què sé, de més d'una vida molt curta, no? Perquè et queden molts anys per endavant per seguir treballant i sembla mentida la diversitat de temes que has tocat, no? I alguns d'aquests a mi em quedaven molt a prop, com tot lo de la microbioma cutània, com a dermatòloga i tal, que em sonaven, però tot aquest món de la biologia sintètica, no? Dit així, doncs realment jo crec que cobra bueno, una quantitat, una perspectiva de futur, sobretot des del punt de vista de la teràpia i de la medicina terapigènica. Mirem aquí el doctor Pere Puigdomena, que és el president que ens pot acompanyar, i moltes gràcies, Marc, sento no estar amb vosaltres, la definició de biologia sintètica és variable, no? Jo crec que, no sé què et sembla, que comenta del que s'ha explicat, potser només la síntesi del cromosoma l'unicoplasma i els cromosomes del llevat ho és del tot. Hi ha altres exemples? Sí, jo crec que és veritat, és una definició que crec que hi ha moltes de diferents, no? Jo crec que sí que hi ha, o sigui, jo crec que el genoma aquest de micoplasma va ser, doncs, clar, la primera prova de concepte, no?, que es podia fer un genoma des de zero, des de bases. Però sí que hi ha hagut exemples, jo crec que potser a nivell, diguéssim, pràctic, exemples que han sigut molt més importants. Jo, per exemple, un molt destacable és tota aquesta feina feta al Regne Unit amb un ecòlic que no només li han sintetitzat el genoma de zero, sinó que li han canviat el llenguatge genètic. I clar, això és una cosa molt potent, no? Perquè pots augmentar el número d'aminoàcids que té, o sigui, en comptes de tenir 20 aminoàcids, pot tenir 22 aminoàcids, aquell ecoli. I a més, una cosa molt important, nosaltres, que això és una feina que també es va fer a Boston relacionada amb aquesta refactorització de genomes, que és poder fer genomes sintètics que, al tenir un llenguatge genètic diferent, podem crear el que diem auxotrofies sintètiques, o sigui, fer que, per exemple, aquella bactèria només pugui viure en presència d'un aminoàcid sintètic. Això és superimportant. Si nosaltres hem de fer servir bacteris fora del laboratori, doncs que d'alguna manera els podem biocontenir de manera perfecta, no? Si podem fer que siguin, bé clar, com que no hi ha aminoàcids no naturals a la naturalesa, doncs podem controlar molt bé la seva propagació, per exemple, en teràpia o aplicacions mediambientals. Però aquí no sé què, és que, sí. Això no sé com es treu. Ah, vale. El Jordi Casanova diu, moltes gràcies per la visió general de la xerrada, però a mi m'ha quedat el cuquet de saber més en concret què feu al vostre laboratori. Jo també m'has tret la pregunta, Jordi. Sí, al nostre laboratori fem biologia sintètica aplicada i, de fet, una de les coses sí que l'he pogut presentar, que ha sigut, hem creat aquesta eina que es diu, que li diem FICAT, que bàsicament és una eina que combina la precisió del CRISPR amb el que és doncs, la capacitat de copiar i enganxar. O sigui, al laboratori tenim dues línies d'investigació. Per una banda, noves tecnologies per editar genomes. En aquest cas, doncs, una de les coses recents que hem fet és aquesta tecnologia FICAT que he presentat. I després tenim una altra línia d'investigació que és sobre el microbioma de la pell. Estem molt interessats en el que és fer enginyeria amb alguns dels microbis que viuen amb nosaltres. Un d'ells és el Cutibacterium acnes, que ens agrada perquè viu en parts molt internes de la pell, i alguna de les coses que hem pogut demostrar és que si el posem es queda. O sigui, encara que ens dutxem, encara que anem a fer esport, al cap de dues setmanes el seguim trobant allà. I això doncs, ara l'estem modificant per poder doncs, fer-lo servir com a plataforma de drug delivery, no? Per afegir doncs, moduladors del sèbum, immunomoduladors i a més també sensors. També ens interessa molt el tema de sensors. La pell, clar, és ideal, no? Per poder veure a què hem estat exposats, el nostre cos, com paràmetres del nostre cos i això. I tenim aquestes dues parts
d'enginyeria del genoma humà, però també enginyeria del microbioma de la pell. Moltes gràcies, doncs jo per la part que em toca com a dermatòloga m'encanta que estigueu treballant en aquest camp, no? Que realment la pell, com que és l'òrgan més gran del cos, doncs teniu per treballar i per aprendre. Bueno, jo crec, Marc, moltes gràcies. Bueno, esperem que la Covid i el demés doncs no us estronqui la feina d'aquesta via, que suposo que d'alguna manera o altra doncs tots els laboratoris us aneu ressentit i tota la feina de recerca us anem ressentit i esperem doncs, que et quedis aquí entre nosaltres. Moltíssimes gràcies i crec que la secció ha fet molt bé d'atorgar-te el premi. Tens més que merescut i gràcies per la teva presentació. Moltes gràcies. Bueno, si res més no, em despedeixo de tots els que estiguin a casa i del president incluït. I si no ens veiem, doncs que passeu unes bones festes i cuideu-vos sobretot molt, molt i molt. Moltes gràcies.